En este vídeo veurem quina és la interfície de Kahoot. I la primera cosa important és que per accedir a Kahoot com a profes no ho fem en kahoot.com, sinó que entrem a create.kahoot.it perquè és la manera d'accedir al lloc on creem els nostres qüestionaris en Kahoot. Usuari i contrasenya, si no en tenim podem fer clic en Sign Up per a crear un compte nou. Molt important també que podem entrar amb un compte de Microsoft o de Google, si ens hem donat d'alta amb el compte de Microsoft o de Google, a voltes és més còmode. En qualsevol cas accedim. I una volta dins, esta és la interfície, és un poquet carregosa, així molt cridanera d'inici, és el disseny de Kahoot. I parts importants, així venen notícies que se suposa que estan relacionades amb interessos que tenim, però el més important és que així podem buscar en esta caixa els Kahoots que ens interessen. Per exemple, si jo volguera buscar sobre neurociència, podria fer clic i accediria als Kahoots que ja han obert per a poder reutilitzar-los. El mateix que busquem aquí podem buscar aquí. Després en My Kahoots és on trobem els Kahoots que hem creat. Així tenim la llista i els podem llançar per a jugar, els podem llançar en un repte, que ja veurem què significa, els podem compartir. I en My Results el que tenim és els resultats dels Kahoots que hem jugat. Cada dia que hem jugat un Kahoot, doncs apareix i podem descarregar les dades dels resultats i també els podem llançar en mode fantasma, que més avant veurem què significa. Després les fags, l'ajuda, que contesten bastant ràpid, i el botó de creació de nous Kahoots. Simplement fent clic així, doncs accedim a un nou Kahoot que creem. I després, en aquest apartat de l'usuari tenim el perfil per a posar imatge, per a canviar el nom, etc. La configuració, que simplement fa referència als avisos, a les notificacions i a les preferències i la privadesa, no té més misteri. I després tenim també el canvi de contrasenya i si volem esborrar el nostre compte. Doncs aquesta és la interfície general de Kahoot.